treballador. Aquestes vinyes són nostres, sí, però no són les úniques. Només en aquest territori hi ha més de 200 hectàrees dedicades a la vinya. I més de 20 varietats diferents entre blanques i negres. Però n'hi ha una que és la que més ens identifica. Saps com es diu? Com et diu? La pansa blanca. Apa, com jo! Exacte, com tu! Vinga, som-hi, anem a les vinyes. Va, pugem. Com es pot extreure el suc?